proposta per treballar famílies de paraules i vocabularis és la següent. Tenim diferents targetes on hi ha dibuixat la família de paraules corresponent. Jo he triat, per exemple, vehicles, animals de la granja i menjar. I, en aquest cas, el que farem servir seran targetes amb el dibuix del diferent vocabulari. Com ens organitzem? Cada un de nosaltres tindrà una targeta. L'infant tindrà els menjars, jo tindré els vehicles, el papa, la germana, el germà tindrà els animals de la granja i les targetes les situarem al mig i de cap per avall. Molt bé. Abans de començar, expliquem com es juga. Què haurem de fer? Una vegada cada un, primer agafem una targeta, la mirem, pensem i diem què és. Pizza. Jo miro si la pizza és un vehicle i dic, no, la pizza no és un vehicle. Qui té la pizza? Faig la pregunta. I qui tingui els menjars me l'ha de demanar. En aquest cas seria l'infant. Llavors l'infant hauria de dir, la pizza és meva, dona'm la pizza. I jo li donaria, li diria, té la pizza. I l'infant es quedaria la pizza. Següent, et toca, passo el torn. El papa agafa una targeta i diu el nom del que li ha sortit. Gallina. Com que el papa té animals de la granja, què dirà? La gallina és meva, em quedo la gallina. I se la quedarà. Coses importants a tenir en compte. En aquest cas, primer de tot, explicarem abans de començar com hi juguem i quines són les normes. Segona cosa important, sempre els objectes a la cara, a prop de la boca, perquè l'infant pugui veure com jo moc tot això i pugui parar atenció al que jo estic produint. Una altra cosa important que hem de tenir en compte és que sempre hem de fer servir la mateixa estructura de frase, tant quan demano com quan faig pregunta. Per què? Perquè sabem que els nens aprenen per repetició. Per tant, quantes més vegades senti la mateixa estructura de frase, més fàcil serà que ell la pugui produir. Així doncs, anem a jugar.